segundo. La maqueta. Ah, vale. Pues marronada. Muy guay, la verdad. La verdad es que estoy contento de la nominación. Curioso o no, pues ese reconocimiento por parte del jurado, pues la verdad es que de vez en cuando, guay. La pregunta que nos veía es, ostres, ¿estaríem més en la categoría de rock o en la electrónica? La verdad es que podríem estar en las dos y también lo que nos va a plantear también es que a lo mejor también hoy en día en la diversidad que hay en el panorama, ¿no? Eixes fronteres, penso que cada dia va ser més difícil encaixar els grups. Va ser més una cosa d'Ivan, no? Perquè ell sí. Ve de grups així més hardcore, de la Medellanda i tal, i volia col·laborar amb nosaltres per això. Jo crec que si no està esgotat, li queda poc, perquè avui en dia vivim en una realitat tan líquida, com diria Bauman, no? Que n'hi ha tant d'excés d'informació i la informació es mou tan ràpid. Jo últimament, quan tinc temps per escoltar algo, tinc molt poc de temps. Jo no faig el que feia quan tenia 12 anys, de repassar les lletres, fixar-te, palpar-lo, saps? Això jo crec que avui en dia, conforme ha canviat tot, conforme ha canviat la gestió del temps, i és molt difícil, molt difícil. Des de que som menut, ha sigut la banda sonora de la meva vida, podríem dir. Ha sigut sempre un autor de referència per a mi. I clar, també perquè l'interès jo el veia en que és un dels primers autors d'Europa que fa la combinació eixa, no? de música experimental i electrònica, no? I el tecno este setantero i vuitantero. Pensava que podia quedar una cosa interessant. I també l'altra part interessant de la proposta és traduir-la a la nostra llengua, no? Pues que hi ha una certa dificultat d'aplegar al públic, i aquesta dificultat pues, és evident que ve perquè no hi ha un sistema audiovisual que pugui vertebrar-lo i ja està. I això pues, és el que dificulta tot, és el que fa que nosaltres no coneguem moltes propostes, no se pot crear, pues, podríem dir, aquesta indústria, no? Aquesta indústria en la qual pues, se poguera desenvolupar i se poguera aprofundir en el talent que hi ha, perquè hi ha moltíssim de talent i hi ha moltíssimes propostes. Diferència dels altres dos anys, més no, de continuïtat, de sempre tindre feina pendent i fer, i sempre un poc agobiatge en això, que en un principi, des de que portàvem dos anys en el grup, que aquesta sensació no l'havíem tingut mai, no, de acumular concerts, no? I supercontents. Esta setmana, per exemple, toquem en Narco. Tota la vida sentint tan arco de xavalet, ara toquem en ells, pues, desvenidíssim. No? Sí, la veritat és que és una data especial, no? Perquè, primera perquè és l'últim que farem, no? Després d'això ja ens dedicarem a traure el que hem parlat de Franco Battiato, malgrat la distància que pugui haver estilística entre nosaltres i ells, és un grup que també està en la nostra corda, no? És una referència nostra en quant a que ha fusionat el metal i l'electrònica, tenen una contundència en el directe increïble i sé, pues, tenen la seva trajectòria i per nosaltres pues, serà una data molt especial en aquest sentit. Anècdotes moltes, moltes anècdotes, com quina, per exemple. Ells la vas muntar bona tu, no? En què? Ah, ja, però això és també millor que no visca, si no ja no podré tirar el currículum en ningú lloc. Això, però bé.